convido a tothom a anar a votar i que aquesta nit es vegi ben clar que Catalunya no és una província més espanyola, que Catalunya és una nació. Per tant, que tothom vagi a votar i que el missatge quedi clar i que ni PP ni PSOE, Catalunya. Sempre ho som d'optimistes, i tant, hem fet una bona campanya, hem pencat moltíssim, no només aquesta campanya, sinó aquesta darrera legislatura, i sí, ens hi hem posat per guanyar.